Bona tarda a tothom. Com sempre, agrair a tothom la seva presència i començar agraint al Centre d'Estudis Jurídics la seva confiança un altre any per ajudar-nos econòmicament a desenvolupar aquesta recerca. Alguns de vostès ja ens coneixen. La Núria i jo som un equip que ens agrada molt dir que som un equip especial, perquè jo provenc del món acadèmic, ella prové del món professional i ens ajuntem sobretot per fer aquestes recerques i intentar portar algo que sigui sobretot d'utilitat pel camp professional. Com bé ja hem anunciat, la nostra recerca aquest any, el 2017, va ser l'acompanyament postpenitenciari professional, una eina de suport per al retorn a la comunitat. En aquesta recerca ens enfoquem en el servei d'acompanyament postpenitenciari. El servei d'acompanyament postpenitenciari es va dissenyar el 2015 i va començar. El primer cas va arribar al servei el 22 de gener del 2016. És un servei que especialment pretén donar suport a les persones excarcerades durant un any. A mi m'agrada destacar especialment que aquest servei, un dels aspectes més positius que té, és que ha estat especialment dissenyat arrel de la investigació. Ha estat un servei que va tindre en compte la investigació de la taxa de reincidència penitenciària desenvolupada pel Centre d'Estudis Jurídics, on es va posar de relleu que el 30,2% de les persones reincidien. Especialment si aquestes persones no havien passat per un procés de retorn progressiu a la comunitat. Llavors aquest percentatge de reincidència augmentava en aquest tipus de perfil. Una altra dada que es té en compte en la creació d'aquest servei és que 3 de cada 5 interns són excarcerats sense transició progressiva i, per tant, sense supervisió. Llavors es va posar de relleu que precisament hi havia una altra quantitat de persones que no passaven per aquest tipus de sistema progressiu i que precisament són les que més reincidien. Llavors, les característiques de les persones atenent a aquesta reincidència, les característiques de les persones que eren ateses en aquest servei són persones que són excarcerades en primer i segon grau penitenciari, persones que compten amb una situació d'especial vulnerabilitat, una situació subjectiva que el treballador social del centre penitenciari considera que li dona una especial vulnerabilitat, persones amb falta de suport social i un alt risc d'excarceració. A més, en aquest estudi del Centre d'Estudis Jurídics, el 2017, es va posar de relleu que el 65% de les reincidències es produeixen durant aquest primer any. És per això que en aquesta línia que els hi mostrem es presenta una mica com funciona el servei. Llavors, durant els 3 primers mesos, hi ha una fase de derivació que la meva companya explicarà amb més detall i per això el servei dona suport a les persones durant un any, perquè ja s'ha vist que és durant aquest primer any quan les persones tenen més risc de reincidència. Bona tarda, si us sembla, passo a explicar-vos una mica la mostra. La mostra amb la que es treballa. La mostra que fem servir en aquest estudi és la totalitat de persones ateses pel servei des del 22 de gener de 2016 al 30 de setembre de 2017. Aquest total són 73 persones ateses. És important comentar que hi ha 68 homes i 5 dones. Això, si es veu, és un percentatge un pèl més alt de dones que el percentatge de dones internes, cosa que ja ens dona una pista de la que després parlarem sobre el nivell de vulnerabilitat de les dones que surten de centre penitenciari. La mitjana d'edat està als 38, vora els 40 anys, i veiem que hi ha un percentatge bastant elevat de persones menors de 35 anys que són ateses pel servei, que també és una dada important, perquè si tenim en compte que les persones ateses són persones que estan considerades en una situació d'alta vulnerabilitat i hi ha un percentatge del 60% de menors de 35 anys, vol dir que ens trobem en una massa crítica en la que hem de veure què és el que està passant, perquè hi ha un llarg recorregut per endavant per poder fer un procés
de reinserció amb una intensitat adequada d'intervenció per garantir que amb tots els anys que hi ha per davant doncs es pugui tirar endavant sense una reincidència. No? Diguéssim que és bastant jove la mostra. Veiem que els centres que deriven persones en aquest servei són tres centres penitenciaris: el centre penitenciari de Puig de les Basses a Figueres, el centre penitenciari de Ponent a Lleida i el centre penitenciari de Mas Enric a Tarragona. Està dissenyat així, s'atenen aquestes persones que surten d'aquests centres penitenciaris, i també ens dona una idea aquesta mostra quan avancem en els resultats, perquè el fet de la territorialització i el fet que no estiguem parlant de persones que es troben en grans nuclis de població, sinó que majoritàriament surten a territoris, també és un fet a tenir en compte. El 60% de les persones ateses són nacionals i 40% estrangers. Sí que és important, i és una dada que considerem de rellevància, que el 80% de les persones ateses han comès un delicte violent. Més endavant ho veurem, però al final, si estem parlant de persones que es troben en una situació de vulnerabilitat, molt sovint vinculada a la manca de xarxa social, el fet d'haver comès un delicte violent ens dona pistes de què ha passat aquí o de per què aquesta xarxa social està deteriorada o empobrida. El temps mig d'estada a la presó de les persones que surten en llibertat és de 4,15 anys. I normalment, com veiem, ja no són persones amb un sol ingrés en la majoria, sinó que tenen 2,14 ingressos de promig. I en un 41,2% dels casos, les persones quan han estat excarcerades es valorava que tenien un alt risc de reincidència. Aquesta és la valoració que es fa des del centre penitenciari. Important comentar el que dèiem, que la valoració de quins casos han de ser derivats al centre penitenciari es du a terme des dels propis professionals que els estan atenent al centre penitenciari. Per tant, és una valoració d'aquesta vulnerabilitat que té en compte tota la seva situació. Com explicava l'Anna, la intervenció és un any, un cop a la sortida del centre penitenciari, però els tres mesos anteriors és el que anomenem període de derivació. Aquest període de derivació és especialment important perquè, i és una de les coses que més s'avalua en l'estudi, la vinculació que es produeix en aquests tres mesos determina si la intervenció podrà continuar amb èxit un cop a la sortida. En aquest cas, quan s'acaba la investigació, el 54,8% segueix vinculat al servei, el 45,2% són baixes, del qual el 24,3% són baixes normalitzades. Què vol dir això? Que com que el període que nosaltres recollim les dades és d'un any i 9 mesos, hi ha persones que ja ha passat tot l'any d'intervenció i, per tant, són baixa perquè ho havien de ser. El que passa és que ens interessa molt en aquest estudi avaluar quines són els altres motius de baixa. Què passa amb aquelles persones que no s'han pogut vincular correctament? Veiem que la taxa de vinculació, després ho valorarem, és bastant alta, però què passa amb els que no estan en aquesta taxa més alta de vinculació? Doncs ens trobem, d'una banda, una situació que és habitual, que és que hi hagi una deportació a la sortida. Com que això és una cosa que no se sap fins a... moltes vegades fins al propi dia de la llibertat definitiva, doncs existeix la possibilitat que aquestes persones hagin fet tot el procés de vinculació, però com cop en sortint en llibertat siguin deportats al país d'origen. També hi ha aquesta idea de no respecte al període de vinculació, que és la taxa més alta, té a veure amb aquelles persones en què realment la derivació per qüestions del tipus que siguin no s'ha fet durant aquests tres mesos, sinó que hi ha hagut una urgència sobrevinguda i ens trobem algú que es troba amb una llibertat definitiva no prevista o amb un canvi de centre o amb alguna qüestió que ha fet que s'hagi de fer una vinculació express, diguéssim, en poc temps, i en aquests casos ens trobem que l'èxit de la vinculació és més escàs, és a dir, que ens trobem que és el principal motiu de baixa. Nous delictes o condemnes sobrevingudes, també, i la desvinculació prematura. Això és aquella persona que en un període inferior a un any i sense haver assolit els objectius es desvincula del servei. Perdoneu. Una de les coses que és més qualitativa, però que jo penso que al final quan es fan estudis d'aquests tipus és interessant veure i poder explicar, és que hem trobat
diríem, dos fenòmens que es produeixen en el període de vinculació i en el període immediat a la sortida en llibertat. Un d'ells, tot això és amb la recollida d'informació de totes les intervencions que s'han fet en els casos. Un d'ells és aquesta fantasia sobre la sortida que es produeix en el període just anterior a la sortida en llibertat. És aquesta idea fantasiosa de quan surti tindré algú que m'ajudarà, tindré una feina que m'està esperant, tindré alguna solució màgica que farà que la meva sortida sigui exitosa. Es constata que en un nombre elevadíssim de casos això apareix, aquesta ideació, i que una de les dels èxits d'aquest servei és com es treballa aquesta fantasia de sortida i com no es confronta directament, sinó que es permet la vinculació oferint alternatives. D'acord, aquesta és una opció, què passa si això no funciona? Quines altres opcions hi ha i com les treballem per si de cas? Això es produeix en molts casos dels que hem pogut anar avaluant. Perdoneu. I per últim, l'altre fenomen és que el que a nosaltres ens pot semblar que inicialment és una desvinculació quan analitzem què ha passat amb aquests casos, perquè immediatament posterior a la sortida hi ha un període en el que la persona no contacta amb el servei ni pot ser contactada amb el servei i entenem que hi ha una desvinculació, en realitat és un període en el que la persona fa allò que després ells mateixos anomenen un homenatge o té un període en el que percep que podrà resoldre-ho tot. En aquest període no hi ha contacte, però al cap de 2-3 setmanes aquest contacte torna a aparèixer. Una de les coses que hem avaluat per veure, clar, si hem dit a l'inici que la vinculació era molt alta, ens plantegem com s'està intervenint en aquest cas perquè després d'un període de vinculació es torni a mantenir una vinculació tan alta. I pensem que això té molt a veure amb la filosofia de la intervenció. Perdoneu, estic amb la tos. La filosofia de la intervenció parla del respecte a les pròpies decisions de la persona. No es pot oblidar que aquest servei atén a persones que estan en llibertat definitiva i que ja han complert la seva condemna. Per tant, no hi ha un paper de control per part dels professionals que la tenen. Una idea d'empoderament, de que la persona pugui trobar el seu camí. I també la idea de que no es dissenya un itinerari i se li demana que el compleixi, sinó que es dissenya de forma conjunta. Bueno, així passo jo a explicar una mica de resultats, així li donem temps a reposar-se. En aquesta presentació veurem que els resultats estan mostrats en termes de percentatges d'una manera molt, molt senzilla, però realment clar, ens trobàvem amb una mostra molt petita de 73 subjectes, petita en termes acadèmics, important en termes de servei, ja que ens trobem que el servei només estava funcionant des de poc més d'un any. Llavors, un dels principals objectius de la recerca era avaluar quin perfil d'individus necessitava especialment d'aquest tipus d'acompanyament i quines eren les seves principals necessitats. Llavors, el primer resultat que crida l'atenció en aquest estudi és que el 67,1% de la mostra no té cap tipus de domicili quan surt del centre penitenciari. El més important és que el 39% d'aquest percentatge és una conseqüència directa de l'internament. És a dir, es pot tractar de persones que en el moment de l'internament potser tenien un allotjament en lloguer o estaven pagant la seva hipoteca i com a conseqüència de l'internament perden aquest tipus d'habitatge. D'altra banda, tenim una mostra molt petita de dones. A l'estudi hauran pogut veure que fem un anàlisi molt especialitzat del cas de les dones, ja que no les podem comparar. Però hem de dir que en el cas de les dones aquesta necessitat d'habitatge arriba al 80% dels casos. Elles, a més, no reben cap tipus de visita al centre penitenciari ni tenen cap tipus de suport social. Llavors, podem veure només amb aquestes dades que ens trobem en què les dones tenen encara més limitacions que els homes, sobretot en termes de suport social. El 89,8% no té cap domicili de referència on passar la primera nit.
Això és especialment important quan parlem que estem dient només la primera nit en sortir de la presó. Altres aspectes importants que hem destacat. El 83,3% no disposa de cap tipus de relació familiar en el moment de la sortida o si les té estan molt deteriorades. El 42% aproximadament de la mostra no té cap tipus de suport social i el 27% refereix tenir-ne molt poc. Moltes vegades ens trobàvem en casos en què només tenien un amic o només podien comptar amb el cas de la mare, o només podien comptar amb el suport d'un familiar on la relació ja estava molt empitjorada per l'empresonament i per les característiques de la conducta de la persona abans d'aquest empresonament. Hem de dir que un altre perfil que hem pogut veure que té encara més vulnerabilitat són els individus estrangers, on el 69% de la mostra no té domicili, i a sobre el 70,6% no té permís per treballar i el 50% no tenia ni targeta sanitària. En aquestes circumstàncies, el treball o les possibilitats de reinserció d'aquestes persones podem veure que són encara més dificultoses. Unes altres necessitats rellevants són que el 76% presentava algun tipus d'indicador diagnòstic de trastorns físics o mentals. En el cas del trastorn mental podíem trobar que pot arribar al 72% dels casos que podia presentar algun tipus d'indicador o fins i tot diagnòstics. Llavors ens trobem també amb persones on el vincle amb la xarxa sanitària o la xarxa de salut mental és realment important en el moment de la sortida. Per altra banda, també ens trobem amb un alt percentatge de consumidors de substàncies tòxiques. Un 66% de la mostra eren consumidors de drogues i, en general, consumidors de llarga història. El 45,6% de la mostra, en canvi, mostra bona predisposició cap al món laboral, tot i que sí, s'ha de destacar que la major part d'ells no tenien hàbits laborals adquirits. Això quan en el perfil de subjectes que s'havien vinculat al servei. Un altre dels objectius d'aquesta recerca era intentar valorar com anava funcionant el servei d'acompanyament postpenitenciari. Des d'un punt de vista metodològic, amb tants pocs casos, evidentment no podem fer una anàlisi rigorós de l'eficàcia d'aquest programa, però a nosaltres ens agrada destacar sobretot la taxa de vinculació al servei. Per què? Perquè aquesta taxa arribava a un 82,1% dels casos. És a dir, la gran majoria de casos que es vinculaven al servei en un inici mantenien aquesta vinculació al llarg del temps. D'altra banda, un altre aspecte que podem valorar com a positiu és que són els propis subjectes, el 55,9% dels subjectes, els que inicien de manera voluntària i de forma pròpia els contactes amb els professionals del servei. És a dir, són ells els que decideixen posar-se en contacte amb el servei quan tenen alguna necessitat o simplement decideixen parlar amb algun dels tècnics. I, com sempre, quan avaluem la eficàcia, és interessant revisar les taxes de reincidència. Dels 73 subjectes que es van analitzar, doncs, 3 subjectes, que conformen un 4,4% de la mostra, havien reincidit al llarg del període de realització d'aquesta recerca, que va ser 2017. Pensem que el període de seguiment, evidentment, va ser baix. Un altre objectiu rellevant d'aquesta recerca va ser intentar comparar la mostra d'individus que havien estat atesos al servei d'acompanyament postpenitenciari amb la mostra de l'estudi de reincidència penitenciària del CEGFE. El perquè d'aquest objectiu és molt lògic, és bàsicament ja que aquest servei neix dels resultats d'aquest estudi, es va decidir veure quin tipus de resultats podien trobar en comparar la mostra. Llavors, per fer aquesta comparació, ja coneixeran que aquest estudi compta amb una mostra molt, molt més ampla i es va intentar només comparar els subjectes d'aquesta, la mostra del servei d'acompanyament postpenitenciari, es va comparar només amb els subjectes que havien sortit en primer i segon grau
penitenciari. Què vam trobar? Vam trobar que en ambdues mostres la major part dels subjectes de risc que havien estat excarcerats en aquest règim penitenciari eren menors de 35 anys. Això a nivell criminològic té una gran importància, ja que, com ja sabem, un gran factor de risc és ser jove i més encara menor de 35 anys. Llavors ens trobem amb una gran mostra de joves que escarcerem en unes condicions que no hauria de ser la més adient, ja només tenint en compte aquest factor de risc. D'altra banda, si continuem comparant les característiques d'ambdues mostres, trobem que el grup, que la mostra dels usuaris atesos al servei d'acompanyament postpenitenciari, el 28,8% mostrava problemes mentals. En canvi, la mostra que complia aquest requisit d'haver estat excarcerat en segon grau penitenciari del CEGFE, només el 4,3% tenia problemes de salut mental. Si es fixen en totes les característiques que diré a continuació, sembla que la mostra del servei d'acompanyament postpenitenciari té encara més dificultats, té encara més vulnerabilitat, té encara més problemes que la mostra que a l'estudi de la taxa de reincidència ja destacava que eren els que tenien més probabilitats de reincidir. Per exemple, mostrem també un 66% de la mostra amb consum de drogues en comparació amb el 38% del CEGFE, el 82% de la mostra del servei d'acompanyament postpenitenciari estava per delictes violents, en canvi el CEGFE un 43%. Hi ha més subjectes també, així no hi ha tanta diferència entre els percentatges, però sí que hi ha més subjectes també escarcerats amb un risc canvi alt. I, per últim, també al servei d'acompanyament postpenitenciari també hi havia més presència d'immigrants, tots ells a sobre amb les problemàtiques anteriors. Llavors, ens vam trobar amb que, si comparàvem les dues mostres, vèiem que, a més, els subjectes atesos al servei d'acompanyament postpenitenciari eren realment aquells que mostraven majors dificultats per a la reinserció social. M'he recuperat ja puc tornar a parlar. Al final, una mica en la línia de tot el que venia comentant ara l'Anna, la idea és aquesta, ens n'adonem que realment el perfil atès és un perfil amb un nivell de vulnerabilitat molt alt, està bé perquè al final vol dir que d'una forma intuïtiva ja veiem quins són aquelles persones que estan en una situació de major vulnerabilitat i que per tant necessiten una intervenció més intensa, diguéssim. I d'alguna manera, si intentem posar nom a tot el que trobem, la resposta és aïllament social. La mostra que tenim al davant o que veiem en aquest servei d'acompanyament postpenitenciari és una mostra de persones que es troben en una situació d'aïllament social elevat, amb molt poc suport, amb unes característiques que difícilment propiciaran que aquest suport social per si mateix pugui augmentar, perquè estem parlant de persones amb una multiproblemàtica. I d'alguna manera també ens ha agradat veure que això era coherent amb altres estudis a nivell internacional. Què ens trobem? Doncs vam voler estudiar una cosa, una cosa molt simple, que el Ion Dornescu en el seu recent estudi sobre les fases a la sortida en llibertat valora, que és quantes de les persones surten i no hi ha ningú esperant a la porta el dia que surten. I ens trobem que la mostra, aquesta, són un 68,5%. I es correspon a aquesta idea de les persones que surten en llibertat sense ningú esperant, que és una idea com molt gràfica del que és l'aïllament social. Justament el Jordan Dornesco en el seu estudi explica que aquestes persones són el que ell anomena solitaris creuats, que són persones que reuneixen una sèrie de factors que fan que sigui molt més difícil que augmentin, o sigui, que arribin a fer un procés de desistiment. D'alguna manera, reuneixen una sèrie de problemàtiques que ho dificulten. En coherència amb això, i sabent que, com dèiem, la mostra de dones és molt petita i, per tant, no la podem posar en comparativa, sí que creiem que l'aïllament social que veiem en tota la mostra, en el cas de les 5 dones de la mostra, és extrem fins al punt de no és que no hi hagi ningú
el dia que surten és que no hi ha hagut ningú que les visités en tot el temps que han estat a centre penitenciari. Per tant, realment l'aïllament és absolut a la sortida. Bé, en contraposició a aquest resultat que té a veure amb el perfil dels subjectes que s'atenen, a través de la recerca es pot veure que el servei el que ofereix, el que els està oferint és sobretot aquest suport social, un suport social que els ajuda a reinserir-se a la societat d'una manera més paulatina i potser menys dramàtica. La taxa d'abandonament prematur en aquest servei l'hem xifrat en un 15% i volem dir que aquesta taxa, per exemple, destaca molt perquè contrasta radicalment amb les taxes d'abandonament que es troben a la major part dels estudis de context clínic i forense, on les taxes d'abandonament són del 40%. Llavors això podria tenir realment una relació en què en aquest tipus de servei el que s'està oferint és suport social i no un tractament com el que es pot estar oferint dins del centre penitenciari, no? A més, hem de destacar que aquest suport social que s'ofereix amb aquest servei ajuda, tal com destaquen molts autors, tal com destaca Dornescu en aquest estudi que ha mencionat la meva companya, tal com destaca la teoria dels vincles socials, aquest suport social ajuda a les persones a vincular-se a la societat, a trobar més oportunitats laborals, a trobar oportunitats de crear noves relacions amb noves persones i, en el fons, segons la teoria dels vincles socials, és el que ajuda que les persones no reincideixin. És una de les teories més sòlides de la criminologia. I, per últim, veiem que oferir oportunitats de socialització a través d'un servei com aquest, que els ajuda a vincular-se a la xarxa comunitària, que no coneixerien sense un ajut que els posés en contacte, ells ho veuen d'una manera molt més positiva que un servei que ofereixi un control de la seva conducta com és el que han estat vivint fins al moment. Llavors, aquesta recerca, com ha dit la Núria, hem posat de relleu, és sobretot la importància del suport social, que en aquest cas s'inicia a través d'un tècnic professional, però que ajuda a vincular les persones a molts altres tècnics, a molts altres elements de les societats que en el fons són els que els ajudaran a no caure de nou en el comportament delictiu. D'alguna manera, el que ve a dir és que són persones que difícilment per si soles podran realitzar aquest procés de socialització perquè estan en una situació complicada, perquè tenen factors de risc, perquè estan en un context de molt d'aïllament i de molt deteriorament i, per tant, és necessari que hi hagi algú que pugui donar suport quasi d'una forma incondicional. És a dir, una de les coses que s'observen és que la taxa de vinculació es manté perquè el fet de no assistir a una cita no és penalitzat, cosa que en altres tipus de serveis que ofereixen una contraprestació a canvi pot tenir conseqüències negatives. No assistir si d'això en depèn la prestació econòmica de final de mes o si d'això en depèn poder mantenir-se en l'habitatge que t'ofereixen o no. I en canvi, aquest suport professional no condicionat a atorgar cap tipus de servei, sinó centrat simplement en aquest vincle, és el que permet que les persones es puguin mantenir en contacte i no hi hagi aquesta desvinculació absoluta o aquest aïllament. No sé si aquesta idea de que no és un suport condicionat, és un suport que ajuda persones que de per si ja tenen dificultats per mantenir les seves relacions socials o per tenir-ne encara que siguin molt poques. I en principi això és tot. Moltes gràcies.